Bon dia. En aquest blog parlarem de les perífrasis d'obligació. Els continguts que veurem són els següents. En primer lloc, per al concepte de perífrasi verbal, us remet al blog on parlem de les perífrasis d'imminència, on ho teniu explicat. I concretament, ací parlarem de l'obligació personal, de l'obligació impersonal, d'algunes construccions incorrectes però molt freqüents i finalment farem exercicis amb les solucions comentades. Comencem, per tant, amb l'obligació personal, que és una obligació que afecta una persona en concret. Les estructures que podem utilitzar per expressar aquesta obligació personal són les següents. En primer lloc, l'estructura haver de més infinitiu, com per exemple, he d'anar al dentista aquesta vesprada o si vols conservar la feina hauràs de fer el que et manen. Noteu que així us he posat l'infinitiu haver, però després vosaltres en la perífrasi ho heu de conjugar segons el temps, mode, persona, etc. que corresponga. Una segona estructura que podem utilitzar també és la formada per la perífrasi caldre que més subjuntiu. Exemple, cal que adjunteu el justificant del pagament. O també, caldria que em digueres si vens a la festa o no. Una tercera estructura és la formada per ser necessari, ser menester o ser convenient, més la conjunció que, més el verb en subjuntiu. Per exemple, ben prompte serà necessari que et comprem un llit més gran, has crescut molt. O també, seria convenient que ens decidirem prompte o no trobarem entrades per al concert. També tenim l'estructura deure més infinitiu, però aquesta convé reservar-la per a expressar un valor moral. Per exemple, els ciutadans deuen complir la llei. Si volem expressar una obligació impersonal o general, és a dir, una obligació que afecta un conjunt de persones, podem utilitzar l'estructura haver-se de més infinitiu, com ara, quan es viu en comunitat, s'ha de procurar no molestar els veïns. O també, abans de prendre una decisió crucial, s'hauria de reflexionar. Podem expressar aquesta obligació impersonal o general també mitjançant l'estructura caldre més infinitiu, com per exemple, cal tornar el llibre abans que s'acabi el termini o, durant els mesos d'estiu, cal anar amb compte amb el sol. Una tercera estructura és ser necessari, ser menester o ser convenient més infinitiu. Per exemple, és convenient posar-se el cinturó de seguretat en pujar al cotxe. O també, és necessari posar-se'l. I finalment veureu una sèrie de construccions que són incorrectes però que són molt freqüents, sobretot en la llengua col·loquial. Una primera estructura incorrecta és la formada per tenir que o tindre que més infinitiu. Per exemple, passa demà per ma casa que tinc que donar-te un regal. O també, l'estructura correcta seria he de donar-te un regal. Una segona estructura molt freqüent és la formada pels verbs ja que més infinitiu amb el pronom en davant o no. Quan es condueix, hi ha que ser prudent o n'hi ha que ser prudent, i l'estructura correcta seria cal ser prudent o s'ha de ser prudent, és convenient ser prudent, etc. També és incorrecte, per expressar l'obligació, l'estructura ser precís més infinitiu. Per exemple, el director m'ha dit que és precís reunir-nos avui mateix. L'estructura correcta seria cal reunir-nos o és necessari reunir-nos o hem de reunir-nos, etc. Finalment, una altra estructura incorrecta és la formada per ser precís més que més el verb en subjuntiu. Per exemple, ja et vaig advertir que no era precís que vingueres amb mi. L'estructura correcta seria no calia que vingueres amb mi o no era menester que vingueres amb mi, etc. Si recapitulem el que acabem de veure, tenim que per expressar l'obligació personal podem fer-ho amb alguna d'aquestes estructures. Haver de més infinitiu, caldre que més subjuntiu, ser necessari, ser convenient, ser menester, més que més subjuntiu. I deure més infinitiu, però recordeu que aquest té un valor moral.
Per expressar l'obligació impersonal podem fer-ho mitjançant caldre més infinitiu, haver-se de més infinitiu, ser necessari, ser convenient, ser menester més infinitiu, i recordeu també que hi ha una sèrie de construccions incorrectes que hem d'evitar. Tindre que o tenir que més infinitiu, hi ha que més infinitiu, o amb el pronom n, n'hi ha que més infinitiu, ser precís més infinitiu o ser precís més que més subjuntiu. Fem ara els exercicis per practicar el que acabem d'aprendre. Són una sèrie de frases en les quals heu de trobar les errades en construccions de perífrasi d'obligació. Aquestes són les frases. Pareu el vídeo si voleu, feu l'exercici i us espero d'aquí uns moments amb les solucions. D'acord, comentem les solucions a aquestes frases. La primera era: per aprovar una oposició cal estudiar molt i controlar els nervis. Aquesta era l'estructura d'obligació i és una estructura correcta. També podríem expressar-la mitjançant les expressions és necessari estudiar molt i controlar els nervis o cal estudiar i controlar o s'ha d'estudiar i controlar. La segona oració, podem visitar la catedral, però quan siguin les 8 n'hi ha que anar al punt de trobada, tenim una estructura incorrecta, n'hi ha que anar, i la construcció correcta seria cal anar al punt de trobada o també s'ha d'anar-hi a aquest punt de trobada o és necessari anar-hi, per exemple. La tercera frase era avui arribarà tard, encara té que dutxar-se, vestir-se i passar a buscar la Joana. És una estructura també incorrecta i podríem dir-ho correctament mitjançant aquesta expressió. Ha de dutxar-se, vestir-se i passar a buscar-la. La següent frase, quan tornareu del viatge heu de mostrar-nos les fotos, aquesta perífrasi d'obligació és correcta, podríem expressar-ho també mitjançant l'expressió cal que ens mostreu les fotos. Pel que fa a Rosa treballa en una granja al mig del camp on és precís anar amb cotxe, tenim aquesta estructura incorrecta, podríem expressar-la correctament amb cal anar-hi amb cotxe o és menester anar-hi amb cotxe o s'ha d'anar-hi amb cotxe, entre altres. És menester que vinga el tècnic a revisar la instal·lació, finalment, tenim que és una estructura correcta i podríem expressar-ho també mitjançant les frases és necessari que vinga o cal que vinga el tècnic. Us deixo bibliografia per si voleu ampliar el tema, fer més exercicis i teniu tant material en suport paper com material en línia. Això és tot. Moltes gràcies.